L'AMB està centrada en promoure l'educació ambiental entre els joves. L'objectiu és fer entendre als més petits la importància de respectar el medi ambient. Perquè com que podem capturar els ocells, us podem ensenyar tota la varietat i la quantitat que hi ha al riu i que vosaltres, si no esteu experimentats a l'hora d'observar ocellets, d'aquests petitets, doncs no us n'adonaríeu o només veuríeu gairebé una ombra que es mou entremig de la vegetació, no? Així us podem ensenyar aquesta varietat i, per tant, que pugueu valorar que quan mireu aquest riu i veieu això no penseu únicament, que malauradament és el pensament de no poques persones, és que brut està el riu, no? A través del Pla d'Educació Ambiental de l'àrea metropolitana es promouen activitats per tota la família. Tot està pensat per conscienciar els nens sobre la importància de l'entorn natural. Si ens ho carreguem això, no tenim aquests ocells. Aleshores, si no us ho ensenyem, és fàcil que no us n'adoneu i, per tant, no pugueu valorar i fer una mica de contrapès d'aquestes altres opinions. Durant aquestes activitats es dona l'oportunitat als més petits d'estar en contacte directe amb el medi ambient i, sobretot, participar activament i poder gaudir de la fauna de la zona.